L'Andreu Martín va aprendre a escriure jugant amb només 6 anys i assegura que encara juga a escriure. 60 anys de carrera literària que ens explica la seva darrera obra, De moment tot va bé. Jo vaig escriure aquestes memòries de debò perquè vaig llegir unes memòries d'algú que no cal dir i em van semblar tan insubstancials que vaig pensar, si aquest pot publicar les seves memòries, jo també. Però mentre les escrivia, em vaig adonar que hi havia molt més suc del que jo pensava inicialment. En aquestes memòries, l'Andreu ens parla de la família i de la seva vida professional, uns records escrits amb molt sentit de l'humor i de manera desordenada. La vaig escriure amb ordre cronològic i molt més detallada, però llavors hauríem corregut el perill que fos un llibre de 2.000 pàgines. Jo, de fet, tinc moltes anècdotes i moltes coses que vaig treure i que han quedat en un armari. El llibre ofereix també un retrat de la ciutat de Barcelona. La major part de la vida de Martín va transcórrer a l'Eixample. El 1993 es va traslladar a la Vila Olímpica, un barri que des d'aleshores forma part dels escenaris de les seves novel·les. Inevitablement va ser anar-me'n a viure a la Vila Olímpica i escriure un relat, va ser un relat curt. Estic molt a gust amb aquest barri. És un barri que pràcticament és un poble. Al gener va publicar la seva darrera novel·la, La violència justa, i fa un parell de setmanes les memòries. Però l'Andreu ja ha començat una nova història que estarà protagonitzada per un inquisidor del segle XVII. Així que, de moment, tot va bé.